Vaga de fam de 6 persones de l'oci nocturn. És la dràstica mesura que ha pres el sector per reclamar la reobertura immediata dels seus locals musicals i les discoteques. El col·lectiu, a través de la plataforma Som Oci Nocturn, ha iniciat aquest dimecres una acampada a la plaça de Sant Jaume de Barcelona per fer pressió a la Generalitat i fer encara més visible la seva disconformitat. Una protesta que compta amb el suport de la patronal Fecalón i que ha tingut presència terrassenca en l'acte d'arrencada a la capital. Som Oci Nocturn denuncia que són víctimes d'un tracte injust respecte a altres sectors i que sovint se'ls fa culpables de ser focus de contagis. No només rebutgen aquestes acusacions, sinó que es presenten com a part de la solució per reduir els botellots i les festes il·legals que es fan als carrers. És per aquest motiu que demanen una reunió amb la Generalitat per treballar un nou protocol de mesures que els permeti ampliar horaris d'obertura i evitar el tancament definitiu dels seus negocis. Demanem una reunió i un compromís ferm, compromís de calendari d'obertura sense retorn enrere. El que no pot ser és que se'ns digui que podem obrir i a les 3 setmanes siguem els únics que tenim a tancar. No tancarem més. Tenim que obrir i no tancar més. Igual que se apresuraron a 3 días abierto el ocio nocturno cuando estaban las playas llenas y machacándonos con la quinta ola, como nos machacaron en junio, yo soy de los que piensa que tenemos que abrir bien, no a cualquier precio. Tenemos que abrir ya para siempre. Poder bailar, porque la gente lo necesita. Están echando a perder una generación de jóvenes. Som Oci Nocturn assegura que tant l'acampada com la vaga de fam dels 6 representants del sector es mantindran fins que no hi hagi sobre la taula un calendari de reobertura dels seus locals. La protesta ha tingut lloc hores abans que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya faci públic si accepta el recurs del sector de l'oci nocturn per ampliar la limitació horària implantada per la Generalitat, que, recordem, considera que fer-ho tindria conseqüències nefastes per a la salut de la ciutadania.